Bon dia a tots. Gràcies Andrés, gràcies Lluís. Com explicava l'Eloi, hem vist una mica com ens afecta a nivell de sòl els diferents treballs que fem i les diferents tècniques que anem aplicant avui en dia i que anàvem aplicant abans, i com hem vist com ens anava afectant aquestes tradicions o aquestes maneres de fer que tenim. Ja sabem com funciona una mica el sòl, o veiem una mica la tendència que hi ha. Ara anem a veure la planta, què podem fer amb la planta. I el primer punt és la poda. La poda com a tal és com un acte de fe, perquè tu quan podes estàs en aquell moment en què s'ha acabat el cicle de l'any i no saps què et vindrà després. De fet, la pregunta seria que aixequi la mà qui sàpiga dir què vindrà a la resta de l'any. Tenim anys on la planta ha estat molt vigorosa, ha tingut un any molt propens per acumular reserves, tenim molt bona poda i després ens ha vingut un any totalment nefast o una acumulació de 2 anys totalment nefastos. Llavors, el fet de la poda, el fet de regular aquesta càrrega del cep, és un moment en el que no podem predir què li passarà. Contents estem una mica tots de les últimes pluges que hem tingut. Vull dir, com a acte de fe, el que tenim és, anem per la carretera, anem per l'autopista i, ostres, veiem les vinyes, el color que tenen les vinyes avui en dia. Ho comparem amb fotos, que segurament tindreu vosaltres, no n'ensenyarem cap aquí, de l'any passat a la mateixa data i fan pena. La primera pregunta seria, la poda que vam fer ens ajudarà amb el cicle actual o no ens ajudarà? El que podem veure és que tot ha brotat bastant com volíem i com esperàvem i que estem tenint més feina del compte, que ja és bo que en tinguem bastanta. Per això vol dir que la planta està reaccionant a aquestes pluges. La pregunta serà ara si podem tenir una miqueta de més disposició d'aigua, és a dir, ens anirà plovent més, o això, com els altres anys hem vist, se'ns acaba, aquí no passa res, la planta ha tingut un molt bon inici i ara amb tota aquesta massa foliar que tenim, la planta ha de tirar amb les reserves que tenim, que més o menys, Lluís, crec que tenies 40 centímetres, que encara començàvem a acumular alguna cosa d'aigua. Si ara no plogués res més, doncs dispondríem d'això, que és molt més del que disposàvem l'any passat. Però que tinguem clar que el primer punt és veure com ens afectarà això. La poda ja no la podem canviar, ja és la que vam fer a l'hivern, però l'únic canvi que podem fer ara, per exemple, és actuar sobre la poda en verd, és a dir, regular una mica la càrrega vegetal que tenim en aquest moment a la vinya. Això són diferents mapes que tenim, molts colorets, de fet n'aprofitem molts alguns perquè les fonts gairebé són les mateixes en tots. Bàsicament és el que teníem acumulat del 2022-2023, la zona marcada, la zona del Penedès, Baix Penedès, doncs tenim unes acumulacions de pluviometria anual entre 100 i 200 i pocs litres per metre quadrat i evidentment amb això, amb el cicle de la vinya i amb la sequera que teníem també del 2022, aquesta acumulació de 2 anys seguits, el que ens va fer és el que tots sabem, l'estat actual que tenim a les vinyes. Tot això també acompanyat de l'efecte de la major evapotranspiració que tenim, la major hores de calor que tenim en aquests 2 anys i un efecte que és que el fet de no tenir dies núvol, de no tenir dies ennuvolats, que no hi ha hagut pluja, són dies que sumen a radiació solar, és a dir, són dies que sumen a treure aigua o poca aigua que teníem disponible. Per tant, tot això són 2 factors que s'acumulen i al final desencadenen encara més potencial de sequera. Aquí tenim una miqueta en quant a dades, relacions de temperatura d'aire, transpiracions i els potencials hídrics del sòl, que com bé sabeu hi ha un punt en el que en el sistema hídric de la planta podem tenir uns nivells de captació, la planta, les arrels de la planta, és capaç de captar una certa quantitat d'aigua, però a partir que el potencial hídric del sòl i
la sequera va augmentant, és a dir, no tenim recàrrega d'aigua i a més la planta comença el seu cicle en el qual demana més consum d'aigua i al moment en què la planta, les forces, diguéssim, que lliguen, diguéssim, les molècules de l'aigua amb el sol, la planta no és capaç de, no té tanta força com per poder extreure aquell punt. És una miqueta el que marquem en aquest gràfic, no? Arribats a un moment on la planta demana, arriba el seu moment en què demana aigua i no en tenim, doncs la planta es para, tenim inclús morts de sarments i inclús de ceps o totalitat de ceps i contra aquí no podem fer-hi res, no hem pogut fer-hi res i el que hem de fer és sobretot regular molt i ser molt oportunistes amb el que ens vindrà. Vull dir, a partir de la poda podem definir com anirà l'any, però si l'any ens va totalment sec, la poda que hi havia, hem d'actuar d'alguna manera. Ara us explicaré una mica experiments que vam fer l'any passat amb diferents col·laboradors de com es va actuar en la poda en verd, que seria una mica el que hauríem d'estar fent ara, amb les conseqüències que estàvem tenint i els assajos que estàvem tenint tots i estàvem palpant a camp. I una miqueta el que vam tenir, si ajuntem una mica l'estrès hídric amb l'augment de transpiració que teníem, més calor, temperatures més altes, doncs tenim cavitacions internes, tancament d'estomes, òbviament, parades vegetatives i fruit d'això tenim menys reserves per la planta i menys creixement, aquí se m'ha copiat un altre, menys creixement de la planta. Això vol dir que al final de cicle teníem sarments amb un vigor molt escàs i on es marcava molt la crotonia de la planta, marcava molt que el sarment on la planta havia tirat més era el segon, és a dir, tenim brocades de poda que quan hem anat a podar aquest any hem vist que havíem de pujar sí o sí el cep perquè el primer sarment o havia avortat, diguéssim, el seu creixement o no havia sortit o el diàmetre era tan petit, era tan ínfim que era ridícul deixar això. O sigui que en alguns casos s'ha deixat algun borró per veure si podem recuperar aquest punt, per el fet de no allargar i no créixer en excés a les brocades de la formació del sarment i l'estructura de la planta, però el que vam veure és que teníem unes reserves per afrontar aquest any molt escasses. Com una foto típica que podem veure en moltes zones del Penedès, malauradament. El que vam tenir, el que explicava una miqueta, pèrdua de brocades i mala lignificació d'aquest sarment que seria en la posició més distal, la zona més allunyada i que té on la dominància apical es veu més afavorida. El sarment de baix en aquest cas estava totalment sec, vull dir, no s'hi podia deixar res perquè inclús tallant-lo estava totalment a dins, però hem d'esperar que algun borró de la corona o de la carcassa del cep ens pugui treure algun rebrot per aquest any intentar recuperar aquesta posició que vam perdre l'any passat. Una altra cosa que vam veure l'any passat, la mobilitzada de reserves es va retrasar, perquè això és una foto de l'octubre, 26 d'octubre, on vam tenir una miqueta de pluja, teníem molta calor i això el que va fer és que, com que la planta en si encara no estava parada, els borrons apicals, diguéssim, van brotar i això el que fa és que la parada vegetativa encara es va endarrerir una mica més. Malagustament dels sarments, moltes vares de formació, sobretot en formació d'anar massa ràpid, el que vam veure és que aquell braç, vull dir, aquest any ha brotat molt malament. El fet de voler anar massa ràpid, d'avançar-se una mica al procés de la planta, amb un any, formació d'un any, formació de 2 anys, i hi ha casos que es pot fer, però en si el que veiem fins ara és que tot hi valia i l'any passat el que vam veure és que la planta no ho va acceptar, evidentment, perquè va tenir un mal any per tirar endavant i les conseqüències és que hem de tornar a fer un altre cop la feina de reconstrucció i reformar la planta. I al final el que veiem són que tenim finques on el 40, 50, inclús 60% de la parcel·la està afectada, ja no només per la sequera, sinó per mals hàbits que hem anat tenint, però mentre anava plovent la planta anava brotant
i en aquesta conseqüència, no? Aquest seguit de 2 anys de sequera el que ha portat és a la inviabilitat primer econòmica d'aquestes parcel·les i que fer una avaluació de si val la pena arrencar-les, mantenir-les o intentar recuperar-les. Bàsicament, les regulacions amb la poda que podem fer, doncs disminuir la càrrega del cep, menys borrons, però això és el que es deia, en el moment de podar sí que ho podem triar, però no sabem com anirà l'any. Vull dir, aquest any molta gent, no? Ostres, anem a podar curt perquè no sabem què vindrà, no? Ja és la segona vegada que ens enganxem. Ara amb aquestes pluges sembla que, ostres, com ens hem equivocat, podria haver deixat més càrrega. Bueno, i si no plou més? Bueno, almenys el que tenim que broti bé, no? Dona la impressió que la poca vegetació que tenim, diguéssim, tot el que està brotant bé està acumulant suficients nutrients, no? I els sarments s'estan gruixint d'una manera que creiem que tindrà una poda adequada per aquest any. Però que en el moment de la poda no podem saber el que vindrà, i aquí és on anem. Per tant, la poda en verd, per desporga, és el que estem fent ara, també és un bon moment per reduir tots aquests sarments, tota aquesta part vegetativa que no ens interessa per la planta. Per què? Per cobrir-nos una mica l'esquena en què vindrà, no? I com acabarem aquest cicle. Recordem que venim de 2 anys acumulats on la planta ha estat malmesa, no? I hem d'intentar recuperar-la mica en mica. Després també pot ser un any per reformar ceps. Per què ho dic? Perquè veiem que en moltes vinyes totes les brocades estan mortes, però en canvi el peu ens està sortint vinífer, no rebrot de cep americà. Bé, doncs serà un any on podrem, en els casos aquests, reformar els ceps. També s'ha de valorar, cadascú ha de valorar la seva parcel·la, què li convé més. Si tens una afectació del 60-70%, doncs no sé si el 60 o 70% de la vinya t'haurà rebrotat o s'haurà d'arrencar. Però bé, aquesta és la foto actual i com podem actuar una miqueta amb la poda. Anem una miqueta a l'assaig que us comentava, que és on estem ara, que és la poda en verd. I aquí he posat molts logos perquè molta gent es va veure involucrat. De fet, això és un match, diguéssim, de 2 estudis que es va fer, un que el va fer l'Incavi i un que el va fer un col·laborador, un col·lega nostre de l'Acadèmia Poda, que és de l'ADB de la Granada, i per veure una miqueta com ens afectava les actuacions que faríem en la poda en verd. Aquests són una mica els reculls dels estudis. Aquí veiem una mica els participants del que va fer l'Incavi i el Departament d'Acció Climàtica. Aquí tenim una mica els noms, bàsicament molts esteu per aquí asseguts. I els resultats que es van extreure, això és una mica l'assaig que es va fer, amb els diferents testimonis i els controls, i veiem com els resultats que van obtenir és com la llargada del brot ens anava afectant depenent si havíem deixat 2 brots per cap, el testimoni o un borró per cap. En quant a llargada no es va veure cap dels 2 equips que va publicar estudis. Després, internament, cadascú a les seves finques va posar en prova similar a el que havíem parlat abans de fer l'estudi. Vam veure una mica el mateix, que la llargada del brot no es va veure excessivament influenciada per aquesta poda en verd, però el que sí que vam veure és com el diàmetre del sarment que quedava afavoria molt l'acumulació de reserves i de tenir una poda més adequada per afrontar l'any. En aquest punt cal dir el tema del diàmetre i dels blocs significats. Vull posar aquí un incís, i és que el que vam veure també l'any passat és el fet de podar tard o podar d'hora la vinya ens va ajudar més o menys, o va ajudar la planta en la seva brotació. M'explico. Vinyes on tenim perills de gelada i on, per inèrcia, anem a podar tard. La brotació es va enrederir, les pluges de l'any passat, que al març en va caure alguna, les vinyes que vam podar tard no les va agafar, és a dir, aquesta arrencada del cep es va veure parada, no les va aprofitar gaire. En canvi, les vinyes que havíem podat abans sí que les va trobar millor. Llavors, veiem vinyes que, evidentment, si tens 4 o 5 hectàrees ho pots fer, si en portes 100 és impossible buscar el punt òptim. Llavors, quan gestiones 100 hectàrees,
doncs el que et dona és un marc experimental de les vinyes que es vam podar abans, vam treure molta més... O sigui, vam veure com la vegetació estava molt més sana que les que vam enredarir la poda. Això només per veure com influencia el podar més tard o més d'hora. Aquest és l'altre experiment, i aquí acabo l'incís, que va fer el grup de l'ADB de la Granada, un experiment molt similar, i en el que traiem les conclusions, o en aquest cas treia les conclusions de que teníem menys raïms per cep, perquè òbviament havíem tret més brots, però el pes del raïm que quedava i després el rendiment d'extracció que teníem d'aquells ceps, pel most era molt millor que no la major quantitat de raïms per cep que quedava sense haver fet l'esporga. En quant a l'agostament, també veiem que el fet de no tenir, o sigui, de tenir brots no lignificats era més evident quan deixàvem o no fèiem cap tipus de poda en verd i que ho millorava molt quan fèiem una poda en verd més dràstica, és a dir, només vam deixar o només es deixava un brot per cada brocada, i això ho vam considerar molt oportú de cara a afrontar una bona poda, tenir bona fusta per la poda de l'any següent, que és la que teníem aquest any. Ara hem de seguir aquest estudi i veure si aquelles mateixes vinyes o similars ens ha ajudat aquesta esporga que vam fer l'any passat. I primer gràcies per l'atenció i després un altre punt que era tema d'estudis de sequera en quant a vinya. N'hi ha molts, n'hi ha a moltes zones, a vegades són poc visibles. Jo només vull apuntar un perquè quan he entrat he vist algun conegut de Sant Llorenç. L'ADB de Sant Llorenç, la seva tècnica de l'ADB va fer un treball de la influència que tenia la sequera amb la valoració i la producció que tenim a la vinya. És un bon treball per consultar i si no per preguntar-li a la seva tècnica. Res més, gràcies, i si alguna pregunta em sembla que després ho tindrem temps. Merci.